són les 9 de la nit, ja no hi ha aigua i comença l'espectacle que dic jo, no? Perquè és com, ara estem acostumats al final, no? Però l'acostum d'obrir l'aixeta no la perds. Llavors, sí que és veritat que ens hem acostumat a, vale, ja no hi ha aigua perquè tens l'ampolla a punt, no? Hem acabat de sopar, la primera cosa que no puc fer és passar-li una aigua als plats que passaria si els hagués de posar al rentaplats. En algun plat escurem una mica amb un tovalló i que quedi una mica net per deixar el rentaplats, però després no pots fer massa més. Si tens una olla que has cuinat, o m'he guardat una garrafa que no se m'enganxi el menjar o així, com a mínim ho mantinc. Després, clar, ara els nens hauran de rentar les dents. Per sort també els hi tinc l'aigua que hem guardat abans, rentarem les dents i tot, fem el pipi, i quan acabem pipi és qui és l'últim? Llavors, l'últim que va al lavabo és el que podrà utilitzar la galleta, igualment guardant, perquè en algun moment de la nit algú pot anar al lavabo i n'haurem de necessitar més. Llavors és com... I sobrevius amb el que hi ha, és el que hi ha, no pots fer-hi més. Clar, llavors al dematí, vinc a la cuina, acabo de recollir, que és on tinc encara aigua per si has de netejar alguna cosa més, però ja fins demà al matí, però clar, matí, 8 del matí, nens aixecats, esmorzem, renta les dents i cara. Torna a fer servir aquesta aigua. I sobretot, que moltes vegades ens passa, no?, d'aixeques l'aigua, ostres, no tinc aigua, tanques. La veritat és que és una mica estressant, tot i que ja ens hi hem acostumat, i els nens s'hi han acostumat molt, vull dir, ells estan molt mentalitzats de no hi ha aigua, a quina hora és, corre, no hi ha aigua, vull dir, ja ens hem habituat a això, i per nosaltres ja és com molt normal. La màxima font de proveïment és el pou de la Biela. El pou de la Biela es nodreix de totes les correnties que venen de la zona de les muntanyes de Prades i tot de la banda dalt. Què passa? Que tota aquesta zona d'aquí hi ha una zona de molta filtració, que hi ha molta arena, moltes arenes, i graves, i a la banda d'aquí baix, allà on hi ha la surgència de la Font Major, hi ha tota la banda de roca, que és el que fa aflorar. Però el problema està que aigües amunt no hi ha grans dipòsits de gran retenció que puguin emmagatzemar aigua durant molt temps. Per tant, se va escorrent. Si no hi ha pluviometria a la part superior, durant molt temps, resulta que el cabal va minvant, fins que arribi pràcticament a zero, o quasi bé zero, que és el que ha passat aquests últims anys. Nosaltres aquí a l'Esplugues els nostres aqüífers naturals, hi ha pous, i hi ha un pou que diríem el pou de la Biela, que no és un pou com a tal, sinó que és una mina que connecta l'aigua del riu subterrani que tenim aquí a l'Espluga. Llavors, aquest pou és el que ens dona el 90% de l'aigua a l'Espluga, però és un pou, és un riu subterrani. Per tant, en el moment que no tenim pluges, aquests rius baixen el seu caudal, per tant, també ens baixa el caudal d'aquest punt de subministrament. Ens hem de dependre dels altres pous que nosaltres tenim, que són 3 pous principals, que seria el de Sant Miquel, el del Garber i el del Fartet, que amb aquests 3 punts sols no és suficient per alimentar tota la població. L'augment de litros per càpita va de cada vegada s'engasta més, la gent s'ho deixa més, renta més plats, fa servir més l'aigua per tot, i si vols acabar tenint algun tipus d'empresa, depèn del tipus d'empresa que tinguis, resulta que consumirà més o menys aigua. L'Espluga necessita al voltant d'uns 800.000 litres de mitja diaris, pel que jo tinc entès. Per tant, si el pou de la Biela té una disminució fins a 5-6 metres cúbics hora, no tens font de subministrament, perquè el pou de Sant Miquel t'acaba durant 3.000 i pico litres hora, o sigui que no tens massa més subministrament. I els altres pous també són de molt baix rendiment. I el subsòl de l'Espluga és el que és.
Nosaltres, quan estàvem a govern, ja vam demanar a l'Institut Geològic de Catalunya que ens fes un estudi dels possibles aqüífers de l'Espluga, i la resposta que vam tenir és que l'Espluga, hi havia gent que parlava d'un lago, no sé, gent que hi havia un lago d'aigua, que l'Espluga no sabia... No, que els aqüífers de l'Espluga són els que són, que pous se'n poden fer, però que els pous serien pous com aquests que s'han fet ara, que en aquell moment podien donar 7-8.000 litres i que ara, com hem vist, han quedat completament assolats, i que això, ens deien, que això trobaríem en el peu del bosc, i que a la resta del cabell municipal podem trobar algun pou, però foren pous com els que hi ha actualment, que poqueta aigua podríem treure. Vull dir, tots els que ens han vingut, el geòleg sempre ens ho ha dit, no teniu una gran quantitat d'aigua sota terra vosaltres. Esteu en una zona que no hi ha aquest subministrament. Per tant, tens, diguem-ho així, has de tenir moltes aixetes que regin molt poquet. Llavors el que hem de construir és aquesta estructura, de tindre diversos llocs on tinguem nosaltres el subministrament, que no serà molt gran, però sí que la suma de tots ells pot donar molt bons resultats. La sequera s'agreuja a l'Espluga de Francolí, on aquesta nit ja ha estat la primera sense aigua. Cada dia es tallarà el subministrament perquè els nivells dels dipòsits continuen baixant, tot i aportar aigua amb camions cisterna. I com hem arribat fins aquí? Doncs ras i curt, falta de pluges i fortes onades de calor. I encara que la comparació no és del tot just a un any normal, com el 2020, a finals d'octubre ja haurien caigut uns 500 litres i ara, com dèiem, estem al voltant d'aquests 200 litres per metre quadrat. Per tant, fins a nou avís per fer front a la falta d'aigua, totes les nits com aquesta darrera es tancarà el subministrament. Són les 10 de la nit del 17 d'agost. Un operari tanca l'aixeta d'un dels dipòsits que abasteix l'Espluga de Francolí. Així comença la primera nit de talls arran de la sequera, que no s'ha pogut revertir ni amb l'arribada de camions cisterna. Fins a les 7 del matí les llars no rebran aigua. Considerem que és la franja on la gent menys vida fa, per tant és on menys afecta a la població. Al treballar en una oficina a torn partit, estic pràcticament tot el dia fora, per així dir-ho. Llavors, jo marxo de casa que ja no hi ha aigua encara. I quan arribo sí que tinc aigua, però diguéssim, fins que la tallen potser són unes 3 hores que només la puc utilitzar. Llavors, això fa que t'hagis de planificar tot el que has d'utilitzar amb l'aigua en aquestes 3 hores. Per exemple, el tema de dutxar-te, no? Jo normalment em dutxava al matí, ara és impossible, per tant has de tenir en compte que quan arribis de treballar abans que tallin l'aigua t'hauràs de dutxar, hauràs de posar un rentavaixelles, hauràs de posar una rentadora. Llavors jo realment m'he anat adaptant quasi ja fa un any, llavors m'he anat adaptant als diferents horaris i de més, però sí que hi ha vegades que es fa una mica complicat el fet de pensar, ostres, doncs he de marxar ja a casa perquè si no em dona temps de dutxar-me. Al final també el que he fet ha sigut emmagatzemar aigua, tenir un parell de garrafes per si en un moment donat tens alguna necessitat i sobretot al matí, per tenir la teva higiene bàsica. La idea és intentar consumir menys aigua, ja sigui quan rentem els plats o fer menys dutxes o menys rentadores que el que fem habitualment, si és un cop per setmana, un cop per setmana. A la nit, aquí, com que estem al final del poble, sí que tenim pressió d'aigua, encara que hagin tallat l'aigua, i això encara ens permet, si vols dutxar o una cosa així, sí que ho podem fer, però clar, més que això no. Al matí, qualsevol cosa que volguéssim fer, estàvem sense aigua. I amb el dipòsit ens permet fer un mínim. No podem posar una rentadora, no podem posar un rentaplats, però sí que ens podem rentar la cara. I també hem hagut de canviar la tarifa de la llum, perquè clar, abans teníem aprofitar una tarifa nocturna, no té cap sentit. Llavors hem hagut de fer una tarifa de tot el dia, que és més o menys econòmica, però també té un cost més elevat que feu a la nit. Nosaltres comencem a les 5 del matí, tenim diversos centres, i el primer que fem són els ajuntaments, allí no hi ha aigua. Llavors hem tingut que buscar la manera de com feu, és omplint garrafes, omplint galledes d'aigua i buscar una mica com antigament ho fèiem les nostres mares.
Les mesures, diguem, van ser progressives, no? Primer vam demanar a la població que fes un ús racional de l'aigua, perquè al final primer el que necessitem és que el consum baixi. Quan portem un temps que veiem que baixant el consum, perquè la gent evidentment baixa el consum, veient que baixant el consum no recuperem nivells, llavors és quan comencem a fer aquests talls nocturns. Els talls nocturns van anar variant en funció també de la situació que ens anàvem trobant. Vam començar a fer talls puntuals en setmanes, els fèiem sobretot, els fèiem principalment a la nit per no afectar tant al dia a dia de la gent i després hem anat ampliant els talls en funció de la situació. Per tant, la principal restricció seria l'ús de l'aigua i els talls. I després també es va aprovar una ordenança de sequera que això ens permetria aplicar unes restriccions addicionals a les que ens permet ja la llei, que això el que ens ha ajudat també és a controlar, no? Vam revisar diversos comptadors de consums d'aigua perquè, clar, no és normal, o almenys no veiem lògic que l'Ajuntament i, per tant, l'Espluga, que fes aquest esforç econòmic en portar cubers d'aigua, que hi hagués gent que estés continuant regant els jardins o utilitzant l'aigua per altres necessitats que no eren de primera necessitat. Els nostres pous i els nostres aqüífers no estaven controlats digitalment, o sigui, no sabíem exactament quin era el nivell i quines eren les possibilitats que tenia cada pou. Per tant, anaves una mica amb l'experiència que portaven, que és relativament molt poca, i a veure què és el que passa i quins són els resultats del dia següent. Llavors això és un punt bastant estressant. Era difícil adequar els talls amb un horari que tothom anés bé. Per tant, hi ha una situació que és molt diferent. Hi ha gent que tenia dipòsits i no ha notat els talls, i hi ha gent que no ha tingut dipòsits i que els ha notat molt més que l'altra gent. Per tant, aquí hi ha hagut una diferència d'afectació. Tu et poses amb la pell de la gent, jo vic a l'Espluga, per tant, aquests talls jo també els he sofert. Llavors, tu quan decideixes fer un tall, valores diverses coses, no? Quin és el moment on menys afectació pot tindre? Llavors te'n vas molt cap a les nits, no? Les nits és quan hi ha menys moviment, llavors tu intentes buscar les hores que menys afectació hi ha. En el moment que tu no tens prou aigua i tens que augmentar aquestes hores, doncs comences a afectar la gent. A les 12 de la nit te'n baixes a les 10. La gent que treballa a la fàbrica, que plega a les 10 de la nit, quan arriba a casa no té aigua. Aquesta situació ha de ser desesperant. És que no pots fer res. Doncs fins l'endemà al matí, fins que no et torni a vindre aigua, estàs sense aigua a casa. I això és molt complicat. Prendre aquesta decisió no és fàcil. Però no, és el moment que estàvem, eren decisions complicades, però que es tenien que prendre. Vam ser, deixem valents per poder-ho fer, però vam tindre que fer-ho. Gràcies a aquests talls, a aquest control, durant aquests 3 anys no ens ha faltat aigua cap dia a l'Espluga. Excepte un dia que els nivells van arribar tan baixos que no vam poder aguantar-ho, vam estar només 24 hores, amb els 3 anys, 24 hores sense aigua. Per tant, crec que la feina la vam fer ben feta. Bé, ha fet la gestió que podia fer, que entenem. Nosaltres probablement hauríem fet coses diferents, ho hem dit per activa i per passiva, sobretot amb el tema de Cunicarn. Entenem que no s'ha gestionat el correctament que s'hauria de gestionar. També val a dir que la direcció de Cunicarn, quan nosaltres teníem el govern i ara és diferent, no és la mateixa, però entenc que s'havia de fer entendre a Cunicarn que l'aigua, aquests 150.000 litres diaris a l'Espluga eren molt necessaris i ells tenen un dipòsit i ho tenen acondicionat per poder rebre cubes d'aigua. Per tant, si ells s'abastien d'aquestes cubes d'aigua, doncs era una part que no calia portar-la amb cubes a l'Espluga. De totes maneres, clar, l'única solució era aquesta, portar cubes d'aigua, i entenem que s'ha hagut de fer un esforç important per abastir la població amb cubes d'aigua i la cosa ha anat rotllant. Els espluguins ens hem acabat acostumant a que es tallessin l'aigua a les 8 del vespre i ens l'obrissin a les 7 del matí. Cada municipi, les solucions que s'han de fer per reduir el consum són diferents. En el cas de l'Espluga es va decidir per tallar l'aigua. En molts casos, quan es té fuites a la xarxa, és millor tallar. Ara també pot ocasionar que si talles, després quan tornes a ficar l'aigua a la xarxa, puguis tenir trencaments. Així que més o menys cal d'anar fent proves una miqueta. També depèn de l'orografia del municipi. Hi ha municipis que no poden reduir la pressió
perquè és molt complexa, perquè tenen diferents nivells de pressió, així que l'Ajuntament va estar treballant en diferents solucions i al final va optar i avaluar que aquesta era la més òptima per la seva casuística concreta. Sé que és una dificultat pels veïns i veïnes i les activitats econòmiques, però quan tens poca aigua l'has d'intentar distribuir de la millor manera possible. I després la derivada, no? Perquè això ha tingut derivades com per exemple, que quan no hi ha aigua és quan sorgeixen problemes a la xarxa d'aigua, no? Perquè quan fem talls i tornem a aixecar, donar el subministrament, hem de carregar amb pressió i quan entres en pressió, doncs els punts dèbils de la xarxa que hi havia comencen a saltar i aquí és on tenim la segona part de la sequera, no? Que això ens posa en evidència doncs, que la xarxa no està bé en condicions i per tant doncs, teníem malament l'abastament d'aigua perquè no teníem garantit un subministre continu, com és ara al Malcat, i a més posava en evidència doncs, la situació de la xarxa, que de fet és un colador, és una xarxa que no tenia un rendiment òptim. Compensació entre una possible fuita o un consum menys d'aigua ho has de valorar, no? Llavors és complicat dir, si no haguessin tallat durant les nits haguessin baixat les fuites? Sí. Hagués baixat el consum d'aigua? Crec que no. Llavors, una cosa compensa l'altra, no? No compensa mai, però sí que equilibra la situació. Llavors, és acceptable les fuites que et puguin aparèixer provocant els talls respecte al consum d'aigua que tu pots reduir. Quan nosaltres, com vam dir que fer talls d'aigua, eren moments difícils, i no era tan bèstia la sequera com ara. Al final la gent ha sapigut quina era la situació que estàvem, s'han adaptat a aquesta situació, que no és agradable per ningú, i han treballat per intentar minimitzar al màxim possible tots aquests inconvenients que pots tindre tu el dia a dia a casa o en qualsevol indústria que necessiti tindre un subministrament per fer la feina del dia a dia, no? El període segurament més complicat jo crec que va ser el que és el primer hivern, no? Quan parlaves amb gent que havia estat a l'Ajuntament, exregidors que havien gestionat temes de l'aigua, no? Ens comentaven, nosaltres també ens havíem trobat en aquesta situació, que la sequera normalment comences a detectar-ho per festa major i cap al Nadal doncs, es va recuperant la cosa, no? I el comentari era aquest, no? Que estem a les portes de Nadal i no havia plogut. Aquest desembre és el que suposava el canvi de que aquest període de sequera no era com els anteriors, que eren més acotats en el mateix any. En canvi, aquest ha sigut un episodi de sequera que s'ha anat prolongant en 3 anys diferents, no? El 22, 23 i 24. Estem pujant ara mateix, a dia d'avui, 3 trailers diaris des de les 6 del matí i puja un, baixa l'altre, puja un, baixa l'altre, clar. És aquesta molèstia que pots crear els veïns de que durant tot el dia, durant 10 o 12 hores, un camió constantment puja carrer amunt, baixa carrer avall. Aquí de moment hi ha una demanda de 10 viatges per trailer diaris. Clar, que cada trailer, al final del dia de 10 viatges són 300.000 litres d'aigua que es pugen. I això normalment ho fa un company, però ja estic com a reforç, perquè no s'arriba, i llavors jo estic ara fent el reforç perquè no es dona l'abast. En 2 trailers no dones l'abast pel consum que hi ha d'aigua aquí a l'Espluga. L'Espluga no és un municipi petit, són 4.000 habitants i 4.000 habitants amb un camió cisterna poca cosa podem fer. No? Per tant, el volum de despesa, no? I el volum de transport d'aigua ha sigut elevat. Hi havia moments que estàvem transportant gairebé el 60% de l'aigua que s'està consumint a l'Espluga, i això és continu, un dia rere dia. No? Per tant, clar, és que tampoc tenim altra opció. L'altra opció és dir, no portem camions i amb l'aigua que tenim fem. Que això hagués estat, no només haguéssim tingut aquestes restriccions, sinó que segurament haguéssim hagut de donar aigua al dia 2 hores, si haguéssim pogut.
La situació dels camions cisterna no és la més òptima, però moltes vegades és necessària. També pensem que la capacitat dels camions és limitada per municipis d'una mida mitjana, com podria ser l'Espluga. Així doncs, però hi ha algunes situacions en què és l'única solució. Llavors, nosaltres des de l'Agència Catalana de l'Aigua també financem fins a 200.000 euros l'any als camions cisternes. Una de les alternatives que es va estar treballant amb l'Ajuntament és fer una obra d'emergència amb la canonada per sobre per aportar aigua. Però això veiem que era impossible i al final es va acabar descartant, perquè clar, hagués sigut molt més àgil i haguéssim estalviat els diners dels camions i totes les restriccions que va fer el municipi. Llavors, des de l'agència vam ajudar també econòmicament i també vam tenir moltes reunions sobre les tarifes i la nova política, no? El total de la despesa del 2023, per agafar un any de referència sencer, seria en aquest gairebé, és un milió d'euros, que un 90-95% d'aquesta despesa és el transport d'aigua i la resta seria el que és pròpiament l'aigua del CAT, no? Que és qui ens serveix aquesta aigua. Podríem dir que l'Espluga, al igual que Vacarisses a l'àrea metropolitana, va ser un dels municipis que primer va patir la sequera d'aquest període 21-24. Així que també molt al costat ajudant amb la gestió, la governança, una comunicació fluida entre el govern, l'ACA i l'Ajuntament. Després de la riuada se'ns va començar a secar el pou, vam tenir de buscar-nos la vida per portar aigua als cavalls. Primer ens ho portaven amb cubes d'aigua, vam fer un sistema de 10 dipòsits més la cisterna que tenim, i després, degut al cost, vam tenir de comprar un remolc, adaptar-lo per portar aigua. Podem treure uns 1.000-2.000 litres d'aigua al dia i es va començar a fluixar i no es recuperava, fins que va arribar un punt que estava sec totalment. Els animals no els hi ha faltat, però no els hi pot faltar l'aigua diària, i beuen bastant, a l'estiu poden beure 50 litres per cavall, però nosaltres és la incomoditat de tenir d'anar a buscar l'aigua i tot. És molt còmode obrir aquí l'aixeta i tindre l'aigua aquí directa. Al no ploure no hi ha hagut farratge, i llavors ens l'han tingut nosaltres, en aquest cas l'hem comprat a França, en el qual ens ha suposat han pujat moltíssim els preus, podríem dir que ha pujat un 100% els preus, i això aquests 2 anys ens ha fet anar molt malament. Més el tema de farratge que no pas el tema de l'aigua. És una sequera més que hem passat, que el que passa que ha tingut una sèrie de particularitats que l'han fet potser més intensa, però de sequeres al nostre sector i on som, que no disposem de regadiu, sinó que són terres de secàs, són habituals, no són estranyes. El que passa és que aquesta sequera es produeix en un context que la fa una mica especial i molt més greu que les altres que havíem tingut fins ara, sobretot bàsicament per 2 o 3 coses. La primera potser és la severitat de la sequera, és a dir, la pèrdua de producció que ha generat, que ha estat al voltant de l'any 2023 d'un 95%, que això és molt poc habitual. Les sequeres que estem acostumats a tenir o que les que jo havia vist són al voltant que poden oscil·lar amb variacions de producció del 50%, 50% amunt, 50% avall. Això és relativament habitual, però una sequera en què perdis un 95% de la producció, això d'aquí és extrem i pràcticament no hi ha record de les persones que estan vives que s'hagi produït un fet així. Llavors ha sigut
molt greu. Però és que, a més aquesta sequera es va produir en un context de l'any 2003 de pujada de preus, sobretot de fitosanitaris i de carburants. I clar, d'alguna manera es van conjurar diverses coses, és a dir, una sequera molt intensa amb una pujada de costos brutals. És a dir, vam tenir la pitjor collita de la història amb la collita que ha sigut més cara de fer. Llavors, aquesta confluència de coses ha sigut una cosa molt negativa a les explotacions. Des de fa 3 anys ha afectat molt la sequera a la nostra feina perquè el 2022 la collita ja no va ser la desitjada. Vam tindre unes pèrdues de quasi un 50%. Llavors, el 2023 va ser el pitjor any que hem viscut, des de que jo fa poc que em dedico a això, però el meu home fa molts anys i és el pitjor any que hem viscut de la història, des de que ens dediquem a això, perquè hi va haver pèrdues del 100%, no vam arribar ni a treure la màquina, com aquell qui diu, no vam poder fer, és que zero, no vam poder fer ni la llavor per sembrar l'any següent. I aquest any passat també ha sigut molt desastrós perquè també hem tingut unes pèrdues de quasi un 80%. Quan les sequeres són aquestes que us parlava, que són més habituals, de variacions de 50% amunt avall, de vegades hi ha cultius que sí que ens surten més ben parats que d'altres, com pot ser la colza o de vegades algun tipus d'ordi, però quan les sequeres són tan severes afecta per tot per igual i podríem dir que la collita s'ha perdut per tot pràcticament igual. És a dir, per aquest tipus de situacions pràcticament no hi ha un pla B. No hi ha una estratègia que tu puguis dir, no, mira, plantaré una varietat, un tipus de planta que s'adapti. No, és que quan no tens aigua no en tens per res. I pel que fa a la vinya, igual. A la vinya potser no hem tingut tantes pèrdues perquè ha plogut en moments que ha ajudat a que no es perdés el 100%, però també hem perdut bastant de producció. Vull dir, i clar, i el preu tampoc no ha sigut bo. Quan no teníem feina en algun moment crític, doncs vam haver de fer un ERTE per posar els treballadors que teníem en situació d'atur, perquè és que no teníem feina. Però això sobretot va passar a la campanya del 2023, que evidentment no teníem res per recollir i per tant vam haver de posar els treballadors en aquesta situació. Sí. Sí que tenim l'assegurança i això és el que ens ha ajudat a subsistir, perquè per fer les paus, com es diu normalment, però tot i així l'assegurança no cobreix el 100% de la producció que hauríem de treure un any normal. Llavors, hem anat tirant, hem anat fent com hem pogut i amb això, amb l'assegurança és el que ens ha ajudat a tirar una mica més i anar passant el temps i amb perspectives de que aquest any, per fi, sembla que la cosa pinta una mica millor. El problema és que anem a buscar una mica llum, que anem a la bassa de les Comes, però bé, al final és posar hores i anar fent. La nostra intenció seria que aquest cap de setmana pogués acabar d'omplir-se fins dalt. Espluga tenia la fama de poble de l'aigua perquè bàsicament hi havia el tema del balneari, per tant era un tema que era conegut per tot arreu ja des dels anys 20. Després, posteriorment, el fet d'haver la font major i d'haver un cabal important, això sempre ha sigut sinònim d'haver aigua, però tot i amb això sempre hi ha hagut episodis de sequera, per tant també hi ha hagut moments d'escassetat. Inclús la gent molt més gran que jo, en aquest moment sempre m'han explicat que hi havia hagut èpoques en què quan només hi havia la font baixa, resulta que l'Ajuntament inclús havia arribat a posar algun agutzil per determinar quina quantitat d'aigua podia agafar cada casa. Per tant, d'estiatges i èpoques d'escassetat se'n havien passat. Evidentment, en aquell moment no hi havia el pub de la Biela. Deu fer uns 25 anys, jo recordo que devia ser a l'Ajuntament i es va acabar tancant l'aigua a la nit fins al 8 de desembre. O sigui que és un tema recurrent el fet que de cada vegada, com que hi ha la mateixa disponibilitat d'aigua, ha anat baixant. Si al damunt anem amb episodis de sequera com hi ha hagut recentment, vol dir que, com que no hi ha hagut recàrrega dels aqüífers, doncs resulta que només ha quedat l'aigua que hi havia. Del juny de l'any 2002 se va fer l'adhesió pel ple de l'Ajuntament a
el Consorci d'Aigües de l'Ebre a través de la petició al Consell Comarcal. Per tant, a partir d'aquell moment, l'Espluga estava dins de la concessió com a ple dret, perquè era el moment en què es repartia l'últim metre cúbic de concessió de l'aigua de l'Ebre. Per tant, a partir d'aquell moment només calia desenvolupar el projecte. Cal dir que es va arribar a aquesta conclusió perquè se veia que d'una manera o altra, si l'Espluga anava creixent, s'acabaria necessitant més aigua. I no es trobaven aquestes fonts de proveïment que molta gent diu que sí que hi ha pou que no se sap trobar, però ningú l'ha sabut trobar durant aquests 40 anys que tingui a memòria de conèixer el tema de l'aigua aquí a l'Espluga. Bé, el tema de l'aigua va ser una de les prioritats sempre en l'equip de govern des del 2003 i fins al 19, perquè també vam patir episodis de sequera, no tan greus com aquest últim, vam haver que fer talls d'aigua, vam haver que regular l'aigua pels espluguins, tallant l'aigua a les nits i demés, i intentant buscar solucions. La solució que en aquells moments vam creure més adient i que ens va estalviar futurs talls d'aigua va ser la interconnexió de dipòsits de la Cometa amb el dipòsit de Sant Miquel, que com sabeu té una capacitat molt més gran de 3 milions de litres, i llavors l'aigua que bombàvem de la Biela a la Cometa la rebombàvem, o rebombava, encara es fa ara, al dipòsit de Sant Miquel, amb la qual cosa en aquell moment va acabar els talls d'aigua. I també va ser una prioritat l'arreglar canonades. Quan fèiem qualsevol obra, aprofitàvem per canviar, era prioritat canviar les canonades, les antigues canonades de fibrociment per canonades de PVC, que això permetia fer que moltes menys fuites, molts més, que s'embussessin molt menys. Va ser una prioritat sempre l'aigua, perquè sabíem que l'Espluga no era un poble ja en aquell moment i molt menys ara que anés sobrat d'aigua, sinó que sabien de tenir tots els recursos disponibles possibles, i tampoc es va oblidar mai el tema de l'Ebre. Quan altres ja reclamaven en aquell moment que es fes la connexió de l'Ebre ja al mateix temps que es feia Montblanc i que es feia Blancafort i altres pobles de la comarca, perquè també anava subvencionat en aquell moment. L'equip de govern d'aquell moment no ho va creure convenient, i a més recordar que aquí a l'Espluga hi ha una gran contestació, un gran moviment propiciat per algunes persones que després van aterrar a l'Ajuntament amb Espluga Viva, que estaven en contra de l'aigua de l'Ebre, deien que l'aigua de l'Ebre era una cosa quasi verinosa que havia de portar tots els mals a l'Espluga. Si aquesta sequera actual alguna cosa ha portat a l'Espluga és que la gent s'ha oblidat de la tonteria, per dir-ho d'alguna manera, de l'aigua de l'Ebre. Jo crec que la millor solució és treballar abans que tinguis el problema. Llavors, tindre un projecte com el del CAT 20 anys en un calaix potser no era la solució. No hi va haver subvencions fins ara que va tornar a sortir una línia de subvencions, sembla que va ser cap al 2017 o 2018, que va tornar una línia de subvencions, i nosaltres ja ens hi vam acollir, vam demanar des de l'equip de govern de llavors de l'Ajuntament que redactés el Consorci d'Aigües de Tarragona, que redactés el projecte, cosa que es va fer, que es va parlar amb Diputació, es va parlar amb l'ACA, es va acordar amb Diputació que serien ells qui farien les expropiacions dels terrenys afectats per la canonada, tot i que això va quedar el 2019. No vam guanyar les eleccions, va guanyar un altre grup, i en aquest impàs així va quedar, però va quedar molt embastat tot el tema de l'aigua de l'Ebre, perquè l'aigua de l'Ebre nosaltres des de sempre que hi havíem pensat i que hi anàvem posant fil a l'agulla. Jo crec que era una molt bona solució en el moment que es va plantejar als principis dels anys 2000, no? Que era el moment en què molts ajuntaments s'anaven connectant al Consorci d'Aigües de Tarragona. De fet, era un bon moment per connectar-se. L'Espluga ja sortia d'alguns episodis de sequera. De fet, l'Espluga històricament sempre ha tingut aquest binomi és el poble de l'aigua però alhora és el poble de la sequera. Restriccions a l'Espluga sempre n'hi ha hagut, i sempre s'ha focalitzat molt en aquests projectes que eren rellevants. La portada d'aigua de les 100 fonts ha sigut un projecte molt important per l'Espluga. La interconnexió amb els pous també va ser un tema important que també es va desenvolupar des de l'Ajuntament, i ara el que faltava, i que tant de bo haguéssim tingut abans, ha sigut la connexió amb el Consorci d'Aigües de Tarragona. L'Espluga de Francolí pot disposar d'aigua
pròpia, no? Sense el Consorci d'Aigües de Tarragona, però no podem garantir que durant els 12 mesos de l'any puguem tenir aigua si no tenim una connexió extra com és l'aigua del Consorci d'Aigües de Tarragona. I al final, també si fem un recorregut amb el mapa de la demarcació de Tarragona, érem el municipi més gran que no estava connectat al Consorci d'Aigües de Tarragona, per tant, tocava i per tant ha sigut un canvi, penso que històric en el sentit de que generi un abans i un després, no? Però ha estat aquella l'obra que he tingut la percepció que hi ha hagut més necessitat perquè el fet de les restriccions que a l'Espluga han estat molt abans de la pròpia sequera, no? I d'altres zones de Catalunya hi havia una necessitat molt gran, tant del propi municipi com d'altres actors, que jo crec que ens vam conjurar tots plegats a donar una solució en un context que era molt complicat, perquè recordo que va quedar deserta la primera licitació, en aquest context guerra d'Ucraïna, volatilitat dels preus, és a dir, el temps no ens ha jugat a favor, hem estat molt de temps, jo crec que és d'aquelles lliçons que hauríem d'aprendre com a sector públic, no? De que davant d'una emergència, davant d'una necessitat tan gran com era la de l'aigua a l'Espluga, no es pot demorar tot tant com s'ha fet en aquest cas, no? Per causes externes a l'Ajuntament, com havia estat la guerra d'Ucrània, la pandèmia i altres situacions, i l'increment de l'energia, va fer que l'obra passés d'1.200.000 a quasi 2 milions d'euros. Així que el que vam fer des de l'Agència Catalana de l'Aigua, després de la reunió, i perquè també va passar a altres municipis, va fer una nova línia de subvencions on el finançament no quedava limitat a $500.000 sinó a 2 milions d'euros. Així que l'Ajuntament es va tornar a presentar en aquesta línia de subvenció mentre s'acabava de tancar el projecte i la subvenció final, en comptes de ser de $500.000, va ser de 1.200.000 per assumir tots aquests costos també amb l'ajuda de la Diputació. És a dir, des de l'ACA vam incrementar l'ajuda econòmica a l'Ajuntament de l'Espluga. Tenint una xarxa que no tenia un bon rendiment, al final hem de fer moltes actuacions per tenir una xarxa molt millor de la que teníem i amb això estem treballant. I al final, si tenim 1.000 litres al dipòsit i per la xarxa se'ns en van la meitat, per molt que estalviem, se'ns en van la meitat, no? Per tant, el que sí que és interessant és tocar, tots els temes, abastament. Primer, el principal és l'abastament d'aigua, tenim més pous ara mateix, vam fer noves perforacions amb pous per poder captar més aigua, per tant, disposem de més pous, disposem de la connexió del CAT, això pel que fa a l'abastament, pel que fa a la distribució de l'aigua, s'ha digitalitzat el que és la xarxa d'aigua per poder tenir un control més al dia a dia. Fins ara no sabíem quan consumia cada dipòsit, els sectors no sabien quan es consumia cada sector i, per tant, sense aquestes dades és molt difícil de gestionar una sequera. I ara, si ve una altra sequera, tindrem més dades. Tenim ara mateix un sistema digitalitzat que sabem connectar-nos des de qualsevol dispositiu, sabem com estan funcionant els pous, com estan responent els dipòsits, i això ens servirà molt per afrontar les properes sequeres o el dia a dia de la gestió, perquè sí, també ens ajudarà a detectar possibles fuites. I per tant, la xarxa, aquest tema de millorar el rendiment de la xarxa és important per nosaltres, perquè al final, si aconseguim aigua i no la optimitzem, doncs tampoc no serveix de res. Portar l'aigua a l'Espluga era fer un gest en defensa del territori, no? El territori que, evidentment, des d'on ve l'aigua, que és des de l'Ebre fins a l'Espluga, han de passar moltes coses. Però crec que, en definitiva, fixa la gent al territori i genera oportunitats en aquells municipis rurals que no tenen tantes oportunitats i que, evidentment, haurien de tindre els mateixos drets. Estem davant d'una nova realitat en la que ens hem d'adaptar i això també vol dir aquest compromís de la inversió pública. I crec que el que avui presentem aquí a l'Espluga és l'exemple de com hem de treballar en la resta del país, col·laborant amb els ajuntaments, col·laborant amb les entitats gestores de l'aigua, en aquest cas el Consorci d'Aigües de Tarragona, amb l'autoritat en matèria d'aigua de Catalunya, com l'Agència Catalana de l'Aigua, amb tot el suport del govern, evidentment, i amb institucions supramunicipals com la Diputació de Tarragona. A tots ells els vull agrair el seu compromís, treballant conjuntament garantirem la reversió d'una situació que no s'hauria d'haver donat, però que el canvi climàtic i la manca de pluges ha provocat.
Avui aquí a l'Espluga estem de celebració i estem davant d'una fita històrica pel nostre municipi, un municipi que des que jo recordi sempre ha patit pel tema de l'aigua i avui podem dir que aquest patiment s'ha acabat i a partir de dilluns s'hauran acabat els talls, que això també serà una alegria per la gent que fins ara, per la població que fins ara ho ha estat patint. Bueno, yo lo vivo como un desahogo y por fin digo, ole, por fin se ha terminado. Una alegria per mi, clar, perquè ha sigut una etapa bastant llarga, però bueno. És una cosa que ens hi hem conscienciat i que bueno, és una sort que s'hagin acabat perquè hi ha gent que ho han passat malament, però el problema és que hem de seguir amb aquesta línia de no malgastar l'aigua, no? Ahora se valora el agua. Cosa que anteriormente pues lo teníamos como algo normalizado sin valorar lo importante que es tener agua en casa. Els agricultors portem a la sang, a l'ADN, el fet d'adaptar-nos al medi. De fet, nosaltres som agricultors que treballem al medi natural, és a dir, la nostra feina és treballar amb el medi natural i per tant ens adaptarem a el que ens mani el medi natural. El que passa és que veurem com ho fem i en quin grau és possible adaptar-se. Potser no totes les zones s'hi podran adaptar, ni tots els agricultors, ni tots els cultius podran sobreviure com han sobreviscut fins ara. Això està clar que hi haurà canvis que potser afectaran en zones que potser ja eren productivament més justes, que amb aquest salt passaran a ser inviables al cultiu o s'hauran d'adaptar alguns cultius en algunes zones, però segurament moviments n'hi hauran d'haver i esperem que siguem capaços d'adaptar-nos. De fet, és una incògnita. Estem, per entendre'ns, al borde del precipici, o sigui, no sabem què hi ha. Hem de saltar, però és el que tenim i no podem fer res més. I ho farem fins l'últim moment que puguem. A veure, si és com fins ara, crec que podrem anar subsistint. El que passa que és el que et deia abans, que és una cosa de mentalitzar la gent de que hem de fer territori i hem de consumir d'aquí per poder ajudar a que tot això segueixi tirant i seguim podent, perquè si tenim aquests extrems amb el clima i nosaltres ens hem d'anar adaptant, que jo crec que ens anirem adaptant amb això que et dic, amb altres tipus de cultius, es miraran, ja hi ha laboratoris i llocs on es miren llavors que siguin més resistents a la sequera, i tot això jo crec que ens anirem adaptant. Al final el pagès tota la vida s'ha adaptat molt al clima i s'ha anat fent com ha pogut. El que passa que potser mentalment i econòmicament hem de preparar les explotacions per resistir períodes de sequera més intensos que els que havíem conegut fins ara. Jo crec que potser l'estratègia passa més no tant per implementar unes varietats miraculoses que no existeixen, perquè és que el desert està ple de plantes no ho està, però més que res, sinó potser tenir nosaltres mentalment i les nostres explotacions preparades perquè això ens pugui passar. I això a vegades potser són més estratègies de menors endeutaments, intentar sanejar o treballar d'una altra forma per saber que podem tenir anys, ja no dic any, sinó anys que puguin ser més greus, no? Que el que sembla que ens porta el canvi climàtic és extrems, no? És a dir, potser tindrem la mateixa aigua, però potser la tindrem encara més mal repartida que la que tenim fins ara. Que li donen el valor que mereix el fet de que pugui arribar aigua de l'Ebre a l'Espluga i que facin el recorregut invers, no? Que vagin de l'Espluga cap al punt de captació i veuran la magnitud i la dimensió del procés de potabilitzar l'aigua. Que arribi l'aigua de l'Ebre a l'Espluga no és una qüestió menor, és una qüestió estratègica d'un organisme com és el Consorci d'Aigües de Tarragona, que està preparat pel temps acreditat, no? Que aquella xarxa resilient és la del Consorci d'Aigües de Tarragona i ho hem vist en un episodi de sequera i que en definitiva jo crec que se'ls obre una oportunitat, almenys una etapa de pau, de tranquil·litat, d'allunyar-se del neguit que provocava o de les restriccions que han hagut de patir moltes veïnes i veïns. Jo crec que ha acabat una pàgina fosca de la història de l'Espluga per obrir una de nova
noves oportunitats i en una possibilitat de créixer també des del punt de vista, sense perdre aquesta perspectiva rural, però en definitiva tenint garantit un bé essencial com és l'aigua. I mira, ara tenim l'aigua de l'Ebre connectada i ara ens ha plogut. Bueno, ja està bé, tant de bo, i aquí tinguéssim un règim de pluges que fes que la connexió a l'Ebre quedés en una cosa, la tenim aquí per si de cas, però em temo que no serà així, que en el futur tornem a tindre episodis de sequera i el canvi climàtic és això, vull dir que els episodis de sequera cada vegada seran més intensos, cada vegada seran més greus, i si tenim garantida la connexió externa és primordial per l'Espluga, per qualsevol municipi. Amb la connexió del CAT, l'Espluga potser no caldria que treballés més. Pot ser. D'aquí 2 anys, com estarem? Jo no ho sé. Per tant, el que hem de fer és treballar. Per què? Perquè per la possibilitat que hi hagi d'aquí 2, 3, 5, 10 anys, com ens trobarem d'aquí en el futur? Per tant, hem de continuar treballant, buscant més subministraments nostres, tenint aquestes eines com per exemple el CAT i qualsevol altra, intentar recuperar tota l'aigua possible. Hem fet una modificació de les ordenances de construcció de cases perquè també hi hagi aquest estalvi d'aigua. Hem de treballar una mica tots, i sobretot l'Ajuntament, per intentar que aquest subministrament no depengui només d'un punt en concret, sinó que tingui la màxima d'eines possibles per poder treballar al futur. Jo encara vaig amb el cubell, quan em dono encara tinc el cubell als peus i realment no caldria, però és que si ho he fet fins ara, doncs, no sé fins quan ho faré, però la consciència penso que ha quedat, i com s'ha treballat, ha sigut un tema que s'ha treballat molt a les escoles, a l'institut, ha sigut un tema social, no? Que fins i tot l'Espluga FM Ràdio ha fet incidència en tot aquest tema, clar, ha sigut un tema social que és el que es parlava realment als bars, a l'escola, al carrer, no? I per tant és un tema que la gent compartia. Jo estalvio l'aigua d'aquesta manera, doncs jo ho faig així, doncs no hi havia pensat, no? Bueno, ha sigut un tema que al final ha servit perquè l'Espluga prengués consciència. El mateix que ens va passar amb la riuada, que vam prendre consciència que érem dèbils davant d'una amenaça natural, doncs ara hem pres consciència que vivim en un espai de secà, tot i la riuada vivim en una zona de secà com tota la vida, i això ens hem d'adaptar a aquesta situació. Jo del futur. Vull recordar-te que durant uns anys a l'Espluga no teníem aigua. A les nits es tallava i no es podien regar els jardins i intentàvem estalviar tot el possible. Tancant l'aixeta, l'aigua que sobrava de la botella l'utilitzàvem per regar, em dutxava el més ràpid possible i aprofitava l'aigua freda. Vull que recordis que l'aigua és molt important i que és molt necessària.